los trampos para la danza, tan cansada de la capa de la vida que es que se me que acaba el mancole. Quan ser molt patent sense alimentant de la llet de la mare. Quan ser molt patent comencem a caminar. Quan som patents creixem molt lluny. Quan tenim 3 anys comencem a anar a l'escola. Quan anem a segon tenim que començar esforçant-se. El nostre grup parlarà a l'adolescència. Quan fas l'adolescència vas a l'institut. A l'adolescència fa molts exàmens i molts deures. A l'adolescència li creix molt el cos. A les nenes, a les 11, les creix el pit. A l'institut, els nens li surten pèls al bigoti i la veu se la fa més greu. A l'adolescència comencen a sortir un grup d'amics i comencen a sortir amb pares. El nostre grup parlarà de la maduresa. Els homes i a la maduresa els homes i les dones es casen i formen una família. Quan et fas gran ja no vas al col·le i vas al treball. Les dones i les dones quan són grans treballen molt. Quan els homes i les dones arriben a aquesta etapa de la vida, cuiden els seus fills. És l'etapa més llarga de la vida. A la maduresa també cuiden dels avis. El nostre grup parlarà de la vellesa, quan els dones i les homes ja deixen de treballar. Els homes i les dones ja no li creixen més els ossos. Els avis i les àvies tenen malalties com paràlisi del cos o perduda de la ment. Cuidant dels nens i nosaltres també els hem de cuidar. Li surten arrugues i es cansen molt. A vegades se li cauen el cabell o se li tornen de color blanc.